més que l'any 2018, i vam començar, doncs, allò... La marca turística Estació Nàutica Costa Daurada i Terres de l'Ebre ha renovat el seu concepte sota una nova imatge i un nou nom, Nàutic Park. Aquesta nova marca engloba l'oferta d'experiències turístiques i d'oci relacionades amb el món marítim de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. A l'Estació Nàutica celebrem aquest any 20 anys de la nostra fundació i ho fem amb un canvi de marca comercial. Nàutic Park serà la nova marca amb la que operarem, amb l'objectiu de convertir-nos en l'entitat de referència de l'esport nàutic de Catalunya, abarcant 95 quilòmetres de litoral des de Salou fins a Deltebre, amb tot tipus d'activitats nàutiques. Hem llançat avui la nova pàgina web i animar a tothom que vulgui gaudir de totes les activitats i tota l'oferta nàutica que tenim al nostre territori a que entreu, xafardegeu, mireu i us estreneu fent alguna activitat amb nosaltres. Així, la intenció és que Nàutic Park sigui la marca de referència de l'oci i el turisme en aquesta zona. Estem en un territori en el qual tenim dos parcs naturals, el parc natural dels ports i el parc natural del Delta, i també tenim diferents parcs d'oci, PortAventura, Ferrarilà, Nacòpolis, Costa Caribe, etc. I per tant el que volíem era encaixar en tota aquesta realitat dels parcs que hi ha a la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, i pensàvem que nosaltres havíem de ser el gran parc de l'oci nàutic del territori. La renovació de la marca ve també acompanyada d'un procés de digitalització amb un portal web, nauticpark.com, on es pot realitzar la compra d'activitats de tot tipus i on les persones interessades poden organitzar el seu viatge des de l'allotjament fins a les activitats d'oci, i que comptarà també amb una forta campanya de màrqueting digital. I és que la temporada d'estiu 2021 es presenta amb bones perspectives. Els indicadors són altament positius. En aquest mateix moment, pel que fa referència a la part inicial de la temporada que ens porta fins a finals de juny, una part important del nostre treball que s'adreça molt a tema de grups, estem treballant al màxim, tenim poquíssima disponibilitat, tenim moltíssima demanda i sobretot hi ha un element molt important, que és que hi ha hagut un canvi del perfil. Fins ara ens venien sobretot grups d'estudiants i joves de diferents punts d'Espanya, i enguany s'ha incrementat molt la presència de grups de Catalunya. Per tant, estem esperançats, il·lusionats en el que ens pot portar aquesta temporada amb totes les accions que tenim previstes per posicionar-nos també a nivell de mercat català. Per altra banda, les entitats sòcies i proveïdores de serveis de Nàutic Park podran fer servir aquesta plataforma digital per oferir les seves activitats als potencials clients i clientes. El nostre municipi continuarà formant part de Nàutic Park, tal com ho feia amb la marca Estació Nàutica, com a element dins de la seva estratègia de promoció de l'activitat nàutica. Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant és soci d'Estació Nàutica ja des de fa molts anys, i dintre de l'estratègia turística del municipi, una de les branques importants és justament el turisme nàutic, val? I la potenciació d'aquest, sobretot en la seva vessant més sostenible. En base a això, el que s'ha fet, que s'incorporarà a la nova pàgina web que estem ficant a punt, serà el motor, per exemple, la inclusió del motor de reserves d'Estació Nàutica dins de la web per vendre les activitats nàutiques del municipi. La presentació de la nova marca Nàutic Park es va fer aquest dimecres al matí en una embarcació situada al port de Cambrils. I si mirem cap a...